Vam provar de fer-ho això en un format reduït, que va ser a la ciutat d'Olot, i vam veure doncs, que era una manera de córrer diferent i sobretot ho fem per als quatre principals participants, no? A veure la cara de felicitat de tots quatre, doncs, i sobretot també gaudir en família, no? És un projecte no només d'ells quatre, sinó que englobem 30 persones que disfrutem com ells, però és el seu dia. Com han pogut sentir, és el quart any consecutiu que els atletes del Club Terra de Volcans participen a la Marató de Barcelona amb mobilitat reduïda. Un projecte que va arrencar fa 4 anys amb la cursa de Sant Lluc d'Olot i en el qual és molt necessària l'ajuda. En l'actualitat són 4 cadires amb 4 corredors cada una. La Pilar Reyes ho descriu així. Sents una llibertat, companyerisme, de tot, és una passada. Que la cara de felicitat una mica i el que comporta aquest dia és més que una cursa, no? Hem d'agrair sobretot molt als companys del club d'atletisme de la Terra de Volcans que ens ajuden a portar a terme, perquè això es porta a terme amb un grup de 30 persones, val? Anem amb 4 cadires de rodes, l'Àngel, la Pilar, en Martí i en Marc, i aleshores tots 30 efectuem la cursa, ho fem per trams. Aquest any han hagut de buscar sponsors per poder participar i, tot i que els ha gustat, el proper dia 11 seran de nou a Barcelona.